Com anem? Voleu saber com hem fet servir aquesta planta, l'aloe vera, amb el seu gel interior per ajudar a regenerar aquest espai en qüestió de 2-3 anys? Som-hi! És tan fàcil com treure'n una fulla per aprofitar-ne la polpa interior que està plena de nutrients i que ens serveix com a fertilitzant natural, aliment per la terra, i a l'estar en forma de gelatina, l'aigua que té dura molt més, aconseguint així fins i tot estalviar en aigua de reg. Fem servir també el nopal i, com veieu, són tan fàcils de propagar que en plantem per tot arreu, cultivant així el nostre propi fertilitzant natural amb cost zero i esforç mínim. Cal dir, però, que no ha estat l'única tècnica o estratègia que hem fet servir per regenerar aquest espai. Hem seguit principis i tècniques que tenen a veure amb l'agricultura sintròpica, com per exemple acumular molta matèria orgànica, moltes podes, i aconseguir que sigui el propi sistema el que genera aquestes podes perquè s'alimenti a si mateix, generant així cada cop més fertilitat i més abundància. Us deixo amb aquestes imatges finals de com està ara mateix el passadís, que realment, després d'aquestes últimes pluges, està preciós. Apa, doncs, fins la propera.